ser xiqueta té que ser rosa. Diu, no tindrà una altra cosa que sigui un altre coloret o alguna així? Diu, clar que sí, vaig a passar aquí un moment, perquè teníem un altre que ara veureu. Era un altre que era superbonic, en color blau, i la Betty quan li van apretar li va fer... És el meu color favorit. I a mi. El blau, que és superbonic, sí senyor, i en els núvols, que sembla que quan estàs aquí pareix que estiguen en els núvols per aquí baix, menys que esto no plou, perquè si no... Però clar, tenia que ser o rosa o blau. I dius, és que tampoc m'acaba d'agradar. A la xiqueta li va agradar, la veritat. Però diu, però espera, perquè sí que tinc una cosa que t'agradarà molt. I és que la dona me'l va traure. Este d'ací, i que este sí que era un paraigües en el que estaven tots els colorins i tenien els color, per exemple, este que és el color? Roig. I en castellano? Rojo. I en inglés? Red. Red. Molt bé, vinga, anem a poc a poc. Després tenim este, que era color blau, en castellano azul, y en inglés blue. Esto de trilingüismo mola mogollón. Este es el color verde, en castellano verde, y en inglés green, molt bé. Y este es el color groc, amarillo, y en inglés yellow. És igual que quan te'n vas al bar i li dius cambrer, em posa un poquet de yellow. En ocasiones no otro I aleshores, però sobretot, si m'agradava molt, era perquè estava aquest color, que era el color negre, negro o black, molt bé, i dir-vos que és un color com tots aquells i superbonic, perquè el més bonic que tenim avui en dia és que tenim un gran món de tots els nostres colors. L'aplaudiment.